Bona tarda, planetes. Mireu, us vull dir que per fer la tasca 1 necessitareu l'ajuda del pare o la mare. Sí, mireu, sabeu què us proposem? Us proposem de inventar un conte per tota la classe. Sí, des de casa ens proposem fer un conte tots junts durant aquesta setmana de Sant Jordi. I ho farem d'una manera molt especial també. Mireu, hem compartit un document en el Drive on cadascú de vosaltres podrà escriure un tros del conte. El conte l'he començat jo i vosaltres l'heu de continuar. Sobretot, no us oblideu de posar el nom quan acabeu l'escrit. Després d'escriure el trosset del conte de cadascú, farem un dibuix que il·lustri l'escrit que hem fet i ho envieu per e-mail. Si no podeu obrir el document, m'ho feu saber i trobarem una altra manera de fer-ho. Mireu, el paper on haureu d'escriure el vostre trosset de conte és com aquest. El veieu bé, planetes? Però necessitareu l'ajuda del pare o de la mare perquè us ajudin a escriure. Planetes, passeu-vos-ho molt bé, que voli la imaginació i escrivim entre tots un conte ben bonic. Adeu, planetes!